aquesta iniciativa el que vol demostrar és el compromís que té en els productes de la terra, en els seus productors, en les seves cooperatives i en els seus clients i la gent de les botigues. Volem donar a conèixer tota la riquesa que hi ha a totes les terres de Catalunya, a les seves comarques, a les seves zones productores, i el que volem és donar un reforç i un recolzament a tota l'economia local. S'ha encetat aquí a les Terres de l'Ebre una experiència molt interessant, perquè aquí hi ha productes de les Terres de l'Ebre, aquí hi ha productes de qualitat, estan a l'abast, per tant és una possibilitat que jo crec que s'ha d'aprofitar. Jo dono les gràcies a Capravo per haver apostat per els productes de proximitat de les nostres terres. Els treballadors de la nostra botiga s'han implicat per a que els clients sàpiguen la novetat d'aquests productes. Que sàpiguen que venen un producte de qualitat, de la terra, i millorable, en un preu prou digne. Potenciem el producte de Catalunya dintre de Catalunya. El que valorem és que siguin productes del nostre territori els que es fiquin en valor. És una molt bona iniciativa perquè ens costa molt com a fabricants introduir-nos a les grans superfícies. Llavors jo crec que és un bon començament. L'arrencada és molt positiva. Pues suposo que serà un increment a les vendes bastant important. Aquestes accions ens poden servir de trampolín per pujar més amunt.